Hola, què tal? Molt bona vesprada. Dijous Sant. Comença ja el ritme frenètic dels diferents processos de la Setmana Santa de Gandia. Recorden que a partir d'avui mateixa estarem en diferents moments en directe. De fet, podem dir que anem a directe per dia, perquè avui està nit en directe ese moment de les últimes mirades, però també alguns moments eh, encontres o moments processos que tinguin lloc en la zona del centre de Gandia. Demà, diré com no, estarem en directe retransmitint la solemne processó del Sant Soterrament. Dissabte pel matí, en directe, per segon any consecutiu, eh, la visitatio sepulcri i ja diumenge el gloriós encontre, també en directe, així entre el safor. Què tinc a les mans? El passo. La segona part del programa anem a parlar amb representants el president de la Junta Major de Germandats, la la, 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 padrina de la Setmana Santa i el regidor delegat eh, de la Setmana Santa a l'Ajuntament de Gandia, però volem dedicar la primera part del programa a parlar de la revista oficial, la presentació també la vam poder eh, veure i viure en, eh, així, en Teresa Fort, des del Teatre Serrano. Anem a parlar del Passió i ho fem amb el vicepresident eh, de Cultura de la Junta Major, Ximó Lasso. Ximó, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, Dani. I també s'acompanya, de la portada. La veritat és que ha sorprès per a bé. L'autor de la portada forma part de l'equip que se carrega del Passió, Eh, Salvador Gregori, Salva, muy buenas tardes. Tal, buenas tardes. Bueno, gracias por la visita, gracias por esta visita. En este programa, anem a tancar Woody Joe Sant, hem estat entrevistant a, a les 18 germanes de la Setmana Santa de Gandia. El Pasio, eh, satisfets amb el resultat, ara parlem una miqueta, recordarem algunes referències, eh, però satisfets amb el resultat del Pasio, que ja és una peça de col·leccionista, no, Ximó? Sí, satisfets és poc. La veritat és que en guany eh, tot l'equip de maquetació, tot l'equip de, de producció del Passió s'ha eixit. Sí. És impressionant. Jo pense que tota la gent interessada en la Setmana Santa ja el deu de tindre i ja se l'haurà llegit, però qui no el tinga, per favor, que el busque, que el demane, val la pena. En guany val la pena. No vol dir que els altres anys no valgueren, eh? Sí. però en guany és que Va apetís, apetís. Es nota l'evolució, ...del esquí de maquetación... ...es nota la evolución de continguts... ...es nota ese acoplarmos... ...ya prácticamente en una mirada... y en las cosas... ...y ah. eso es reflexa en, el, sí. en la revista. Bueno, eh, ahora hablaremos un poco de la experiencia... ¿no? ...porque eh, tú junto a Fermín Romaguera... ...y Rafa Andrés... ...habéis estado trabajando en el pasio... ...en este número... ...es el 71, creo que sí... ...que tanca, cierra la trilogía... ...empezó Cristo vive, Cristo vence... ...y ahora Cristo ama... Hablaremos de esto, pero la portada, eh, ha recuperado una portada con fotografía, eh, la idea, ¿cómo fue? La idea, queríamos hacer una visión, teníamos una idea de representar a Jesucristo ¿no? en la portada del Pasio y queríamos aportar una, una visión contemporánea, ¿no? Podíamos mm. haber recurrido a fotografiar una imagen, una escultura de madera, sí. alguna de las tallas profesionales que tenemos en nuestra Semana Santa, pero pensamos que, que por qué no ya que somos fotógrafos de, de, de Puracepa, ¿no? por, por qué no dedicar eh, el, el lenguaje fotográfico a intentar recrear una imagen de jesucristo contemporánea y que no tuviera nada que ver con ninguna imagen antigua sí. eh, ninguna obra de arte incluso reconocible de gandía y por eso quisimos hacer esto mm -hmm. eh, satisfecho supongo. Eh, en blanco y negro. tenía que ser en blanco y negro por aquello que queríais transmitir? Buscábamos ese, ese efecto, ¿no? Efecto así un poco sereno, ¿no? Sí. Temporal, un poco de blanco y negro. Mm. Eh, Cristo ama, eh, cierra la trilogía, fe, esperanza y caridad. Son las tres, las tres virtudes eh, de un pasio, Chimo, os voy a comentar, en el momento de la presentación del Teatro mm. Serrano, que no solo allí es va a repartir a las diferentes hermandades, eh, exporta a otras eh, Semana Santa de otras localidades, mm -hmm. Més enllà de la comunitat valenciana, arxius, biblioteques... És a dir, que este passio viatja a molts punts perquè té molt d'interès. Sí, la veritat és que el Passió viatja per tota Espanya. Sí. Quan, eh, després de la presentació, van fer els envios, es van fer 165 envios, que es diuen promptes. Ah, i tant. A banda, el, quan anem als congressos nacionals de germandats, quasi que mos es lleven de les mans. Sí. Están esperando. No, no, de ver es. Están esperando. Ahora, ¿cuán vienen desde Gandía? ¿Cuán vienen desde Gandía? Porque no busquen <laughs> a los busquen al pasio, ¿Sale? Sí. Es, es una, una revista súper reconeguda. Eh, claro, y se sin un imposo. El tendría que puchar el, el obligarnos a pulsar el nivel año a año. Ese... tenía a que, eh, No, no, yo es que lo tengo desde hace. Y me podrías conseguir el del año. Es decir, es busquen. Hmm. Sí, es. La verdad es que tú, Luxe, eh, claro, lo que, lo que acaba de decir Chimo, eh, salva menuda responsabilidad. Además, vosotros entrasteis, Fermín, Rafa y tú, eh, en el 2021 con el Cristo vive, ¿no? En la, de la la el, el equipo de la pandemia. El equipo de la pandemia. Eh, supongo que te una responsabilidad. ¿Recuerdas aquel primer momento, ese 2021? ¿Cómo trabajasteis aquel paso? ¿Y cómo ha sido la experiencia de trabajarlo en 2022 y ahora cerrar la trilogía? Me tenía muy mucha ilusión porque contábamos con una junta también que empezaba y queríamos eh, presentar un proyecto novedoso, nuevo, identificativo de ellos, ¿no? que, que pudiéramos decir: Mira, este, este paseo es nuevo y no se ha hecho antes. Ajá. Toda la ilusión que tenía. Que teníamos al principio, a lo largo de estos años, pues se ha ido concretando, nos hemos ido entendiendo, hemos ido entendiendo también un poco el lenguaje visual de las distintas hermandades, y fruto de, de esa colaboración y de ese entendimiento, pues tenemos aquí este ejemplar del que estamos to todos muy contentos. Así es, y no, no es para menos. Eh, el texto es importante, se trabaja y se cuida mucho, pero vemos que, que, que la imagen, podríamos decir sin exagerar, eh, que es la pieza clave de, del pasio. Realmente es un libro al que, que le tenemos que tener mucho respeto porque eh, funciona gracias a las colaboraciones de todas las hermandades. Sí, sí, sí. Entonces el, el sentimiento que tenemos nosotros es que entre, entre en nuestras manos tenemos algo que es de todos. Mm -hmm. Por lo tanto, el mismo cuidado como mínimo, que ponen las hermandades al elaborar sus textos, nosotros lo tenemos que poner en la maquetación y en la, la búsqueda de las imágenes. ¿no? Entonces, esa conjunción de, de trabajo de aportación de las hermandades y del trabajo técnico de, pues, de Fermín Romaguera, de Rafa Andrés y yo mismo, intentamos que, que cuando lo, entre, lo presentemos, que a la gente le guste, claro. Así es. Eh bueno, evidentemente igual eh, no se me ha entendido, eh me pido disculpas sí sí, porque la verdad es que eh los textos, las redacciones es es de primer de primer nivel, mm -hmm. els col·laboradors, les referències històriques que hi han y para onde ese contingut fonamental, eh esa secció de oficis, eh que està dedicada para d'imatges, de a a la escultura i agafeu a Ricardo Rico com a un exemple, un referent. Sí, clar, en el en el el paquet, no? des dels espais que n'hi ha, vale? des de l'any passat van començar en sí. els oficis i en guanyar que van buscar un escultor, i un escultor a ser possible conegut en Gandia, de Gandia, qui millor que Ricardo Rico, claro. que té molt, multitud d'obres en Gandia, que és reconeixible i està super reconegut a nivell escultòric nacional. Va ser un plaer treballar en ell perquè van ser tots facilitats, Mm. vale y el el obrirmos, el enseñarmos el dejarmos fotografiar cosas que no sabían vis mai, eso es un placer eso es un gusto es clavarse que... hay, hay un pequeño guiño en la portada porque cuando le hicimos las fotos a Ricardo Rico le planteamos la realización de la corona de espinas la corona de espinas nos la, nos la preparó sí. él Ricardo Rico hizo la corona de espinas con lo cual es un pequeño también un pequeño juego, ¿no? De decir, bueno, pues tú colocas tus coronas de espinas en cristos, ¿no? Y nosotros vamos a colocar la tuya también aquí, ¿no? En, la, en nuestra ah, portada. Eh, yo supongo que ve vemos en el, en, el, en el artículo dedicado a Ricardo Rico, eh, representando el mundo de, de la escultura. Eh, Son fotografías tuyas, Salva, sí. hechas en su lugar de trabajo. Sí, sí. Supongo que todo un placer eh, eh, invadir ese espacio entre comillas de, de trabajo. Y eh, supongo que sería un momento fantástico, ¿no? Sí, porque un estudio de un escultor es... es... Está lleno de, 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 de bocetos, de terracotas, de, de proyectos, de ideas, de dibujos. Es un placer poderle visitar, poder con, contar con su amistad y con su colaboración y, y haber podido visitar su taller en Valencia y fotografiarlo. Mm -hmm. Fantástico. Eh, Las adendas. Eh, es Mate mm -hmm. como una par también básica de, del paseo. Sí, claro, el, el paseo Bolón que sigue una revista viva. ¿Vale? Entonces, la adenda es una par fundamental porque anima explicando año a año. Aquests novetats, aquests canvis que van tenir els germandats, aquesta riquesa que ara fem això, ara fem allò, volem que el passió siga també com un anuari per al mm. futur. Ai, què van fer? Doncs pues mira, el 2023 van fer això, o reflexa el que va fer el 2022, tota aquesta valoració que s'ha fet, per exemple, el de les últimes mirades va aparèixer per sí. primera vegada en les adendes del 2022, en guany torna a aparèixer en la valoració de l'acte. Mm -hmm. dir, volem que aquesta part del passió siga algo viu i algo fonamental que puga després explicar per a un futur aquest temps actual que estem vivint. Ah. Eh, podem dir que és, és un passió pensat eh, per a les 18 germandats, sí, que està molt presents en aquest passió. en la Setmana Santa són les 18 germandats i sí. com a tal la revista de la Setmana Santa han de ser de les 18 germandats. La Junta Major coordina, però sempre està pensant en les 18 germandats. La prova està que a banda de la part central d'articles sobre la temàtica del, del passio, totes les germandats tenen articles, totes les germandats col·laboren en la sí. redacció dels articles, totes les germandats aporten les seues fotografies. N'hi ha una part que estava molt, molt demandada, com és el, el, les cambreres d'aquest any, perquè al principi sí que apareix l'assemblea, sí. però és que les cambreres no apareixen mai, és que apareixen les cambreres. ...está es decir, lista de, de, de... ...el paso con vos en este mandato... Hmm. ...así es... Eh, ...yo no sé... Eh, ...¿vais a repetir el año que viene? como equipo para El Pasio? ¿O eso todavía es pronto <laughs> hombre, hombre. Sí, sin compromiso, aún no se ha hablado. Los tienen que renovar, no sé. Pero sería sería un placer, os gustaría sí, sí, seguir, sí, el sí. eh, porque el balance es positivo, ¿no? En principio nosotros paso. nos comprometimos con la Junta Mayor de Mandades a realizar un trabajo en estos cuatro años y en eso estamos. estamos de, de hecho estamos desarrollando ya el del año que viene. Ah, Estáis desarrollando ya el del año que sí, viene. Sí, estamos desarrollando el del año que viene porque Ajá. se presentará antes de la Semana Santa y, y el trabajo fotográfico se tiene que realizar en, en estas dos próximas semanas. Claro. Eh, ¿Se puede adelantar algo? Será muy chulo. <laughs> lo dejamos, lo dejamos ahí. No voy a asistir porque evidentemente no podemos. Pero bueno, enhorabuena por el por el trabajo, con este Cristo ama que completa al Cristo vive, Cristo vence, eh, fe, esperanza y caridad. Claro, la caridad eh, son tres virtudes muy presentes en la Semana Santa de, de Gandía. Pues enhorabuena y seguimos, porque vos dicho que den días. per a viure amb passió la Setmana Santa. Gràcies. Fins una pròxima. Gràcies. Gràcies. No ens anem, posem el punt i seguit, perquè ara anem a tancar ja aquests programes especials de Setmana Santa parlant amb Junta Major de Germandats i amb el regidor delegat de la Setmana Santa a l'Ajuntament de Gandia. Continuem a Cine Hotel RH Bairet en Spa perquè efectivament ara a, anem a posar ja el punt i final a esta sèrie de programes que hem dedicat a la Setmana Santa de Gandia. Una celebració que es mereix això i molt, molt més. Seguirem parlant de la Setmana Santa de Gandia. I com no podia ser d'altra manera, anem a parlar-ho amb la màxima representació eh, de la Setmana Santa de Gandia en l'Ajuntament de la Ciutat Ducal i també de l'Ajunta Major de Germandats de la Setmana Santa. Regidor delegat de la Setmana Santa de l'Ajuntament de Gandia, Miguel Ángel Picornei, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, També s'acompanya la cambrera, la madrina de la Setmana Santa i cambrera del Cris Ressuscitat de des de 2023, Eva Pellicer. Eva, molt bona vesprada. Bona vesprada. I clar, eh, està la madrina i no va mai a soles. Ha d'estar també el president de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa. Eh, es, ens acompanya sempre que parlem d'esta màxima celebració. Emili Ripoll, Emili, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Dijous Sant, ja estem, diguem, en aquesta... En esos 10 centras de la semana Santa cada que venim, bueno, la primera pregunta que han de parlar de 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 esta revista oficial del Pasio mm. Setanvertelsuis. Sí. Eva, no vos has vist la portada. Es que és preciosa la portada, bueno, tot el Pasio, tot Así el Pasio. el contingut. L'hem repassat, eh, però eh important, voleu començar ja a treballar, posar vos mans a l'obra, per a que aquesta revista oficial siga declarada revista és d'interès turístic. Així no, de d'interès nacional. D'interès nacional. Eh, aneu a coordinar-vos, a partir d'ara hi ha molt de treball eh, per davant, són una sèrie de gestions, tràmits que s'han de fer eh, de cara a les administracions. El que està clar és que portem molt de temps treballant en aquesta revista i intentem mm. cada any no, superar-la ja en qualitat també, en qualitat de lectora i en qualitat de, de maquetació. No? Sí, Crec que hem arribat a un bon nivell, un bon nivell que s'ha apreciat ja, ja ja és d'interès, ja, ja no? quan arribem als encontres molta gent ja la replega, no? la revista, de fet, venen a buscar-la. Llavors, mm -hmm. és que de fer això passa, no? Lo que, que la revista Passio tinga aquesta denominació també no? i fer un pack xulo sobre l'aspecte del Passio. No? Mm -hmm. És una revista que treballem amb molt de, molt de gust i molta gana per anar intentant millorar-la cada any. Ah, eh, perquè, clar, el que deia al principi, mira, la Setmana Santa de Gandia es mereix eh, una sèrie de programes per a fer el repàs dels 18 germandats. Acabem ara este recorregut eh, per totes i cadascuna d'elles. La Setmana Santa de Gandia es va sorprenent any rere any eh, en quant a canvis, afegits... Jo sempre dic que el col·lectiu de la Setmana Santa de Gandia és un col·lectiu molt dinàmic, que està en constant evolució. Eh, només hi ha que fer la, la mirada darrere i veure que quan ve la refundació en els anys 50 cada germandat té una imatge titular. Avui en dia és estrany la germandat que només tinga una imatge, quasi totes en tenen com a mínim dos, però no només això, és que han anat enriquint també el patrimoni artístic, el patrimoni cultural, amb aquestes marxes processionals que són autèntiques meravelles i que són, sí. jo diria que són bens immaterials, però que estan ahir, no?, i que fan la Setmana Santa molt més gran. Ja no parlo de les activitats, que també, que hi ha tot l'any, tant les que fa la Junta Major com les que fan les germandats. En guany, sense anar més lluny, hi ha una germandat que és el sepulcre que fa 150 anys. I això és important. Crec que l'any que ve la Santa Fafa en fa 70. No, per tant, això vol dir que hi ha hagut una continuïtat, no? que hi ha hagut uns fundadors de la, o refundadors de la Setmana Santa després de la Guerra Civil i que això ha tingut una continuïtat ah, en el temps. Així és. Eh, Eva, eh ja has vivit molts moments com a, com a madrina sí. de la Setmana Santa i de cambrera del de Societat, però queda la recta final, una recta final intensa, inte, intensa, intensa, no? intensa sí. ganes no? de que arriben tots aquests moments, sí. molts moments que encara falten. La, la veritat és que tinc moltes ganes de, de poder també eh, viure aquests moments, dono un poc de pena perquè dius, bueno, s'acaba, sí. però, però és que cada moment que falta... Per a mi és molt, molt important també, perquè ara, esta nit, per exemple, tenim eh, el jacente, el, el l'homenatge que li fa a la, a la verge de la soledat, després la processó sí. del jacente, després tindrem també en el grau, també està així, la processó de, del grau, del, del davallament. I és que el ditxau sempre ha sigut un dia un poquet especial per a mi. A banda d'això, tenim les últimes mirades i crec que també el, el sepulcre fa també la processó a les 12 i mitja de la nit. Ah. Vull dir que és un seguit de, de coses que falten encara avui que jo espero arribar a demà. Eh? Sí, clar. No pots faltar a aquesta processó del Sant Soterrament que per cert clar. tornarem i és tot un, un luxe, un plaer estar allà en directe. portant sí. a totes les cases perquè són... Desafortunadament són moltes les persones, moltes, moltes les que van a peu de carrer uh -huh. i ho podem veure en les imatges, però moltes persones que no poden per qualsevol raó eixir de casa i aprofite per a veure el directe en, entre les afores, estarem allí, sí. però també esta eh, no només és el moment de les últimes mirades que tornarem a estar en directe, sinó també moments especials que tindran lloc en contres o pas de, de, sí. de diferents actes processionals en les hores centre per Perquè no m'he anat unes poquetes eh, germandats, però, però és que n'hi ha un munt de germandats al carrer i se, eh, del Ditxo. El que és que el un dia on no. hi ha moltes professors, no? Sí. Les que no m'he a banda també tenim la, la Santa Cena, no? que antigament hi el barri de Santana, no? i ha vingut a incrementar els processos del Dijous Sant al centre de la ciutat. Sí. A, aprofitant d'aquest moment, també fa l'oració de l'amor fraterno en companyia de la Verge de la Soledat sí. a les portes del Palau, a les 9, a les 9 i 10. Ah. També, també el Dijous farà bueno, avui, esta vesprada, l'encontre, que també és nou d'enguany, entre la, la verge de la sang i, sí. i, el, I el cris de la bona mort, no? El cris de la bona mort. De bona mort, sí. Però és que una damunt, reflexió conjunta. També que tant. Fa una, un final de professor, l'escola Pia, el cris de la bona mort. Vull dir jo que és una completa ebullició, no? també la pietat, i si este, este sí. ah. Estem parlant al voltant de més de set processons pràcticament en el mateix moment i el mateix itinerari. No? Mm. També les angoixes que ha dit Eva, que ve, que ve al centre de la ciutat des seu, de la barriada de Correa, no? Sí. És a dir, que, que avui en el que vinga Gandia va a veure Setmana Santa de veritat. Sí. Setmana Santa en tota la seva esplendor, Y en total es un volumen que te la ha sido Y la dolorosa ambiente. también es win, ¿no? Claro, en el, es, es, es es que... el Bueno, y está es toda así. Y hay que preguntarse es quién es Es una locura no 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 la cantidad de bullición que hay ahora... Es, es fantástica en la esos y, es muy difícil retirar todo. De toda aquella, pero está la fantástica idea de esta guía de buchaca, que yo no desfasé ella desde el primer día de la Semana Santa. Así está toda, toda la información. Práctica, para saber, el Jock, Laura y Perón... a, més de la, a més de la guia, que és una ferramenta que tot el món de Gandia pràcticament la, la vol tindre, no? En la seva butxaca per anar a seguir sí. les processions. L'any passat ens una app, no? També. Mm -hmm. Una app que se les poden descarregar, que és molt senzilleta, mm -hmm. Semana Santa Gandia. I allí, a part de que tenen la informació de totes les tremendats de la ciutat i bé veuen ca, cada una la seva història, a la seva indumentària i tot allò que les caracteritza, també tenen tota la, tota la, totes les processons que, que estem fent, no? Mm. I a partir d'ahí, ahí poden seguir-les. I també té una particularitat, no? Que avisa en cada momento cuándo va a comenzar a irse a un proceso. Sí. Es decir, no de <laughs> que no se puede perder. Es decir, que no se puede empezar. Es la el, carrusel, <laughs> el deportivo, pero en, en Semana sí, Santa. Sí. Así es. Eh, bueno, y, y si pues, sí, no ya había pasió, eh, ilusión, ¿no? entusiasmo, pervivir a la Semana Santa, arriba el Ayuntamiento de Gandía y digo que del remanente de Tesorería, además de estirar una partida, espera que y Malles en reposo, en condicions. Una important notícia, no? Sí, jo, jo diria que sí, perquè es parla molt del museu, eh, els partits polítics sempre parlem del museu, quan venen eleccions, tots portem el programa al museu, però realment el que necessita la Setmana Santa avui en dia no és un museu, és a dir, no és un museu clau se'n va en un edifici fet no se sé sap on. No? El que necessita és un lloc com el que hem llogat en guany, fent una denda al conveni, en el carrer Sant Rafael, que tinga unes condicions, eh, jo no em cansaré de repetir-ho, que estiga molt a prop del circuit on es fa la processó del Sant Soterrament del Divendres Sant, que tinga 1.200 metres quadrats com a mínim, que tinga 8 metres per a que puga tindre cabuda el davallament, per exemple, per citar un, un pas voluminós, no? I a partir d'ahir, quan tingues eixe local, la Junta, Major, la, Junta Major, on estan representades les 18 germandats, ja anirà dient quina és la, la disposició que té per anar convertint, museïsant, Eix espai que de moment és un espai de guarda i custòdia d'imatges. Mhm. Mm eh, que eh, parlant d'imatges per a seguir un poc i completar el que sempre m'agrada a mi destacar, la imagineria els complements que acompanyen la imagineria, per exemple, eh enguany el eh, Nazareno, pues té a aquesta túnica novedosa, sí, que no? Que l'estrena avui. Beneïda, efectivament. Avui eh, de posició, roig, a Morat bordada en plata, no? En or, és a dir que innova, eh, no? És a dir eh, anem millorant. Està clar, eh? està clar, que la Setmana Santa està en completa evolució, no? Sí. cada dia. Cada dia intentant millorar el que ja, ja de per si sí és festa d'interès nacional. Eh? Pensa que ha sigut un al·licient, no? un al·licient per a la Setmana Santa mm. i se, i se no? perquè des d'entonces portem treballant moltíssim i les xeramandes cada vegada mm. estan aportant més a la ciutat de Gandia i a la Setmana Santa de la ah. ciutat. Vull dir jo que estem en un moment eh? molt bo, no? Només molt bo i que evidentment ens ajuda. Ens ajuda a tindre aquest lloc en poder tindre les imatges durant tota la Setmana Santa i en el que d'alguna manera podrem organitzar-nos millor. Perquè antes en aquell local, que és un local que ens ha servit durant molt de temps, era un... molt complicat, no? Molt complicat mm -hmm. treure una imatge perquè tens que quedar l'altra mandat perquè la ara perquè la posara. Avui estan totes en, en una fila. I, cada, sí. i el dia conforme ixen tenen que anar-hi sense tindre que mm. demanar permís, ni estar... Eh, buscar un ni lloc per estar, anar, ni a rodar, La veritat és que ens està ajudant molt en aquesta Setmana Santa sí. A local i com bé ha dit el regidor, després en aquesta compra que efectuarà l'Ajuntament mm. en el remanent de tesoreria, comprar un local que se dirà la Junta Major i a les tremendades per a que puguem treballar i organitzar el millor possible la Setmana Santa i que continua creixent, evidentment. Clar a mi sí. el que m'agradaria assenyalar també del local que, que està, ha sigut un gran cert, perquè així quan han vingut escoles a veure les imatges i s'han pogut veure més, es, més, des, més o sigui, més, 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 més tranquil·litat, exacte, ballat. perquè antes estaven totes en un món bueno, massa, massa, massa pregades. I a més a més s'ha completat la visita en, en el local de la Dolorosa que està mm. enfront, el museu, i han pogut fer allí un audiovisual que, que la veritat és que hem disfrutat acompanyant aquests col·les que han vingut a veure el museu de, Fantàstic. bueno, el local de la setmana. Tot, tot sí que ha vingut per a promocionar Clar. i vendre, entre cometes, vull que se mantenga la Setmana Santa de, de Gandia. Estem ja a la recta final, però jo, eh, amb permís, eh, jo no seré qui canvi, jo no vull canviar a regidors ni regidores de puesto, <laughs> ni governs, jo no vull canviar, venen les eleccions, però per pues, si sí, de cas, eh, serà la, pot ser la última Semana Santa eh, a, ser, o serà la última Semana Santa com a regidor delegat de la Semana Santa de Gandia. Ah, Ai, això... <laughs> això ja vindrà, però això per si ho ha, cas... ho les urnes. però per si de cas. Eh, a mi un de balance... moment en deuen dos anys. Dos anys. Sí. sí. un de la pandèmia i un que ah, va plaure. Ah, sí, aplaudir. evidentment, sí, sí. <susurra> per tant, <susurra> no, no, per tant, tant no, per no, no, hem, de, no, no, no. <susurra> de governar per a recuperar aquests dos anys. <susurra> eh, balanç, de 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 estos ice comaritates. Jo he sigut he sigut molt feliç. Jo crec que la sintonia primera Maria José, que vaig estar molt peu de temps, lamentablement va tindre que coinciden el pitjor moment de tots, perquè jo crec que una de les primeres coses que ferem va ser dir que no hi havia Semana Santa per a la Covid. Sí. Però tant de Maria José com Emili crec que la sintonia és perfecta. Jo crec que els delegats de, de la Semana Santa de l'Ajuntament, som un poc la representació del, del poble, de la ciutat, en la Setmana Santa i que hem d'estar bé, sí o sí. I jo crec que ens hem entès molt bé i hem tingut una molt bona sintonia, feeling que es diu, des del primer moment. I si això pues, és una despedida per, per un casual, tinguera que ser així, pues, ha sigut un placer, un plaer eh, estar estos mm. quatre anys, que han sigut al final dos. Ah. Mm -hmm. I com si no m'ho a Miguel Àngel, la Junta Major satisfets, contents amb el regidor delegat, Ara està clar que Miguel Ángel ho ha donat tot no? per la Setmana Santa, ha estat al nostre costat. Ha sigut una persona molt propera en el que hem pogut treballar, treballar de valent, però treballar parlant de Setmana Santa i del que necessitàvem. De fet, mm. el, el fruit final, que no serà el final, esperem que continuï tot bé i puguem treballar, i treballar sí. en aquest museu, ha sigut el, el tindre el, el local. No? Sí. Però això comencem fa tres anys, no? Aquestes converses no són d'avui, és dir, converses les hem tingut durant tres anys per veure quina és la millor fórmula per fer-ho. Tot això ha sigut gràcies al nostre regidor delegat que estava de la companyia nostra, no? Fent-hi la demanda perquè ell viu la Setmana Santa com la vivim nosaltres. Ah, perfecte. Doncs pues es queda molt encara per viure en este 2023, així és es que no parlem de futur que s'acaba, no, continua això i ja s'encarregueu les 18 germandats de la Setmana Santa, la Junta Major de Germandats i l'Ajuntament de Gandia per a continuar treballant per la Setmana Santa i nosaltres, el que dic sempre, estarem així per a contar-ho perquè és un plaer contar-ho i portar-ho allí. Esta nit contarem el que passa en les últimes mirades en directe, eh, també moments que transcorreguen al voltant d'aquesta zona del centre històric de, de Gandia. Okay. Demà, divendres sant, estarem en directe, com no, en la processó del Sant Soterrament, la solemne processó del Sant Soterrament. Dissabte pel matí, l'any passat, vam estrenar i ens va encantar i volem tornar dissabte per matí a retransmetre el directe la Visitatio Sepulcri, allí en la col·legiata. I ja el diumenge no podia faltar també directe el gloriós encontre amb la plaça major com a, com a escenari. Se esgota el temps. Moltíssimes gràcies per la visita gràcies, senyor. i a disfrutar-ho, bona cosa. Si pot ser l'entrés a fort perquè hi ha el problema, pues, doncs millor. Però moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres i a disfrutar amb passió la Setmana Santa. Mm -hmm. Ángel, Molt moltes bé, gràcies. moltes gràcies a vosaltres. Eva, ens veiem sí. per qualsevol racó de Gandia. Exacte, Sebrant. i espere també veure tota Gandia al <laughs> carrer. Emili, un plaer. Un plaer com gràcies. sempre estar-s'hi amb vosaltres i donar-vos com sempre les gràcies perquè feu arribar a aquelles persones que no poden eixir al carrer mm. la nostra Setmana Santa. Estem per això, així, per això. Gràcies. Fins una pròxima. Posem ja el punt i final. Així tanquem aquests programes especials Setmana Santa de Gandia. I avui és dijous sant a viure la Setmana Santa de Gandia amb passió. Ho fan eh, les persones veïns i veïnes d'ací de la comarca, de comarques veïnes i és milers i milers de visitants i turistes que s'acosten d'ací sí fent coincidir les seues vacances amb la Setmana Santa de Gandia. Jo me'n vaig amb el Pasio, Me'n vaig amb la guia de processos per a continuar vivint la Setmana Santa de Gandia. Gràcies per estar-hi. Fins al pròxim programa.